reptes que tenim en aquest moment des del punt de vista del teu èxit, de la feina que estàs portant a terme, que és la mobilitat i la seguretat. Són fonamentals pel futur del que esteu portant a terme, però pel futur del país, per la seva economia, per la seva cohesió, per el seu creixement, per la seva capacitat de generar imatge en el món que generi tranquil·litat, confiança, generi la voluntat d'apostar pel que Catalunya pot aportar en aquest món i hi pugui aportar el conjunt de tot Espanya i hi pugui aportar singularment Barcelona com a capital. Sempre que parlem d'innovació i tecnologia parlem a vegades d'innovació evolutiva quan les coses milloren un 10, un 15 o un 20%, però quan hi ha salts de 100 o 1.000 vegades el que tenies anteriorment parles realment de disrupció i és el que ens trobem amb 5G. Ens trobarem amb una xarxa de telecomunicacions que permet comunicar i compartir dades amb velocitats i capacitats de descàrrega més de 100 vegades les que tenim avui, temps de resposta a la xarxa per sota de molts pocs mil·lisegons, a vegades 20, 30, inclús per sota dels 10 mil·lisegons, el qual vol dir temps de resposta real amb la xarxa. Això permetrà que la convivència dels éssers humans amb robots, amb drons, amb vehicles autònoms sigui segura perquè el temps de resposta serà instantani i donarà una cobertura i una seguretat total. Amb menys consum energètic, menys d'un 90% de consum energètic, tindrem una nova generació de sensors que podrem desplegar a les nostres llars, a les nostres fàbriques, a les nostres ciutats, que tindran menys consum energètic i permetran dialogar i comunicar no solament el que hem tingut fins ara en xarxes de comunicació, de veu i de dades, veu a nivell de comunicació entre persones, sinó es parla realment del desplegament real de la visió que fèiem de l'internet de les coses, de que els sensors, els objectes, es puguin integrar, puguem connectar-nos i a partir d'aquí donar serveis que pels humans siguin molt més segurs i molt més agradables. I per últim, aquesta xarxa no solament té aquests 3 grans canvis, sinó que és per primera vegada una xarxa que no serà per primera vegada a la història una xarxa només de transports. Aquesta és una xarxa de serveis. Què vol dir? Que tindrà intel·ligència i capacitat de computació a la pròpia xarxa. A les pròpies antenes hi haurà processadors, hi haurà emmagatzemament que permetrà una dinàmica de serveis amb què part del procés no es farà només al núvol que parlaven, sinó a la pròpia infraestructura de xarxa i això obrirà un món enorme de serveis. Hem començat la cursa del 5G posicionant Espanya amb la pole position. Dels 165 projectes pilot que aquest any ha donat com a inventari a l'Observatori Europeu 5G, 24 d'ells són a l'estat espanyol, 8 a Catalunya. La cursa serà una cursa de gran velocitat i venen cotxes a darrere amb una potència de recerca enorme, amb la qual no ens podem dormir que hem sortit amb la pole position entre els top 3, perquè probablement amb la primera o segona curva és probable que ens quedéssim a darrere. Estem fent bé coses, com per exemple la col·laboració en projectes de recerca. Estem en aquests moments dintre del panorama europeu amb els operadors, Telefònica està fent una aposta forta, però també la resta d'operadors, universitats com la Universitat Politècnica, amb molts projectes de 5G. Ens falta més transferència i més generació d'empreses amb 5G com a base, sobretot si posem les oportunitats que surten a l'entorn industrial. I crec que també les grans corporacions tenen que mirar 5G com una oportunitat d'innovació, una oportunitat amb què dels eixos d'innovació, d'exploració d'oportunitats, 5G pot ser una oportunitat molt àmplia. Només a Europa, la Comissió Europea espera en els propers 6 anys, gràcies a la tecnologia 5G, 2.300.000 nous llocs de treball a l'entorn europeu i 113.000 milions d'euros d'activitat econòmica. Tenim una oportunitat enorme per portar part d'aquesta ocupació de qualitat i part d'aquesta activitat econòmica al nostre país. Tenim a l'Estat un dels desplegaments de fibra òptica amb més densitat de la Unió Europea i el desplegament de 5G es farà aprofitant aquestes infraestructures. Dels 700 milions d'euros d'inversió en recerca i desenvolupament en fons europeus amb 5G, participació pràcticament o lideratge de 2/3 parts d'aquests projectes per a universitats catalanes i universitats espanyoles que estan jugant un paper molt important en recerca amb 5G, lideratge científic amb 5G. Hi ha més de 4.000 startups a Espanya, de les quals 1.300 a Barcelona, 1.300 a Madrid, la resta per a tot el territori espanyol, que han posicionat Barcelona com
diguéssim, la quarta ciutat amb rondes d'inversió, i l'ecosistema emprenedor serà clau perquè, com us deia jo, hem vist la punta de l'iceberg, però venen molts casos d'ús que dependran d'aplicacions i de nous serveis que tenen que desenvolupar-se en noves companyies. I jo crec que tenim l'oportunitat també d'apalancar i utilitzar la capitalitat que ens dona GSMA i que ens dona la Mobile World Capital. El projecte que tenim en comú entre tots fa que quan els patrons entren al patronat, tant siguin administracions generals de l'Estat, Generalitat, Ajuntament, com els operadors, vegin una oportunitat enorme de transcendències que passa una miqueta de les legislatures o del regat curt que es diu a vegades. L'èxit que hem tingut i que ha tingut el Congrés aquí a Barcelona és en gran part degut, com deia abans, a una feina extraordinària de GSMA, una feina extraordinària de Fira Barcelona i els intangibles de la ciutat. Cuidem entre tots els temes de mobilitat i seguretat i fem d'aquests tangibles de Barcelona uns actius que defenguem fermament tota la societat civil.